estem així per celebrar un acte molt important, que és celebrar amb música el 35 aniversari del Jardí del Túria, este magnífic jardí, esta columna vertebral verda de la ciutat de València, que ara fa 35 anys, que podria haver sigut una autopista però que tenim un oasi verd en la ciutat. I quina millor manera de celebrar-ho que amb música, amb cultura, amb gent. Este 35 aniversari del Jardí del Túria és una magnífica ocasió per a reivindicar la València verda, la València que volem construir entre totes i tots, la València del present i també la València del futur amb una infraestructura verda de qualitat. I què millor que, a més, reivindicar-ho per a aconseguir aquesta capitalitat, la capital verda europea del 2024, que molt pront se coneixerà i a la que València aspira. Així que disfrutem de la música, disfrutem de la cultura i, sobretot, disfrutem del Jardí del Túria.